Hotel Ciutat de Girona. 11 del matí, 100 participants, un únic objectiu. Retre homenatge al rei del pop, Michael Jackson. Aquí tenim uns quants participants. A mi padre que me puse más Michael Jackson, y entonces que lo conocí y ya me encantó. Bueno. Jo no tinc ni idea com acabarà. Jo el que veig és la il·lusió que té ella i l'empeny, la força que hi ha posat. No sé si acabarà bé, perquè no saps mai com poden acabar les coses, però per el que és per ella, té que seguir endavant, perquè ella, en fi, està amb molta força i molta valentia. Coreografia, ganes de donar gràcies a Michael Jackson. He de fer alguna cosa i em vaig posar a escriure una llibreta sobre el sofà de casa meva. ¿Qué te ha llevado a decidirte a venir? Pues porque este hombre es un icono para mí y ha sido la frustración de muchos jóvenes y uno de ellos soy yo. Y para mí sería un sueño estar aquí y poder dar todo el esfuerzo y demostrar de que hay gente competente y este hombre ha creado un universo y uno de ellos soy yo. Ahí està. Acaba de passar per aquí un nano que ve de Màlaga que m'ha deixat literalment embadalida. The first time I seen you moonwalk. I believed I could do anything. You made the world dance. You made the music come to life. Mike Jack. Why you had to go? I know it's better on the other side. We're the greatest. You were chosen from the start. We're never gonna let you
homosexual, homosexual, homosexual. Everybody under the sound of my voice, raise your hand.